L'associació Libèl·lules els Estels ha exposat escenes basades en situacions reals per sensibilitzar sobre com es viu la pèrdua d'un fill durant l'embaràs, en el moment del part o dies després. L'entitat ho ha fet en el marc de la tercera jornada de dol gestacional, perinatal i neonatal a les Terres de l'Ebre, amb l'objectiu de conscienciar sobre este dol. Va enfocada a la simulació, és a dir, són casos reals, estan explicades les experiències a partir de les persones que formen l'associació. Els objectius de la jornada i que són compartits en els objectius de l'associació són donar visibilitat a aquest dol i conscienciar, és a dir, fer pedagogia, explicar-li a la societat com es viu aquest dol per part de les famílies i alhora també compartir-ho amb els sanitaris, com viuen ells també la complexitat a l'hospital d'aquest moment, que també és dur, no?, per al personal sanitari. Precisament la jornada ha tingut un espai de diàleg i reflexió on professionals de la salut han compartit experiències i perspectives. El debat ha servit per parlar sobre la complexitat emocional en què es comunica el diagnòstic o la mort del nadó i com es pot abordar amb la màxima sensibilitat. L'acte s'ha celebrat a l'espai Quilòmetre Zero d'Amposta i ha estat conduït per la companya de Canal 21, Caterina Vinyó.